Soc l'Elisabet, soc l'enòleg d'Agrícola Corbera d'Ebre i estic aquí per presentar-vos el vi de la Montera. Dir-vos que la Montera és el nom que rep el turó on està ubicat el poble vell de Corbera, que ha sigut partícip de la memòria històrica i que avui dia és un centre d'art. I dir-vos que és un monovarietal de carinyena, que la carinyena és una varietat molt extesa a Corbera d'Ebre i de la qual tenim moltes vinyes velles, majors de 40 anys, i que seleccionem per fer aquest vi. Llavors, com a nota de tast, us direm que té colors vermellosos, amb algun rivet encara blavós, que és un criança de barrica de roure francès, i com a aromes trobem aromes de fruita negra, madura, trobem aromes de flors de violeta i sotobosc i minerals. En boca trobem l'equilibri que ens donen aquestes vinyes velles, les quals són de poca producció i bastant equilibrades. Llavors ens donen una elegància en el vi que es nota amb aquest punt d'acidesa, però a la vegada amb l'equilibri amb tot el conjunt. Com a maridatge el podíem fer partícipe amb carns a la brasa, amb guisats, amb formatges curats i també amb postres, tipus xocolates, però amb cacaus potents. Espero que el degusteu i que us agradi, un magnífic vi de cooperativa i de la població d'Agrícola Corbera d'Ebre.